La mostra de teatre al petit format celebra la seva primera edició aquest cap de setmana i per començar a ensalivar la programació teatral ha apropat el teatre a les escoles a través de les ombres xineses. La titellaire Gemma Gómez ha explicat al conte a la rateta que escombrava l'esqueleta als infants de P3 de totes les escoles d'Olot és una, bueno, una proposta de portar eh, les titelles als més petits sense que hagin de sortir de l'escola amb tot el que comporta. Llavors portem el teatre a les seves escoles, que és el seu lloc habitual. Durant tot el dia d'ahir l'espectacle es va poder veure en cinc escoles de la ciutat i durant avui ha anat a la resta de centres. L'activitat, pel seu format diferent i entretingut, més enllà d'un conte explicat, entusiasma els més petits. Ells estan acostumats a escoltar contes, alguna obra de teatre, però així amb ombres poder no és la manera més habitual de, de veure contes i llavors els hi ha cridat molt l'atenció i els hi ha agradat molt. D'aquesta manera el petit format s'aproxima i s'adapta a un públic que de no fer-ho possiblement no podria gaudir del teatre com ho faran els espectadors d'aquesta mostra durant tot el cap de setmana.